Benvinguts i benvingudes a un nou episodi de Des d'aquí es veu el mar. Crec que és el primer episodi on es demostra que no diem cap mentida perquè es veu el mar. Bueno, en realitat des d'allà que es veu el mar. Des d'aquí no el veiem, però vaja. Jo sóc el Xema, qui us acompanyarà, qui us ha acompanyat durant aquests 10 capítols i espereu que està sonant música que no hauria de sonar ara. I avui doncs tanquem aquesta primera temporada amb dos convidats d'honor, dues persones que van ser dues de les que em van com incitar a dur a terme aquest projecte del podcast de Des d'aquí es veu el mar. Per una banda, Marc Bala, benvingut. Espera que et donem un micro. Què tal, com esteu? Calla. Molt bé. Potser t'has d'apropar un palet més al micro? Hòstia, tu ets el director. Jo crec que aquí estarà bé. I si no, ja després Vale, perfecte. et ficarem una veu de Loquendo i ja. Em puc doblar després el damunt. Vale. El Marc, doncs, quan vaig tenir la idea de fer el podcast, li vaig comentar i va ser un dels que em va com dir vinga, va, fes-lo, i em va semblar que seria molt més fàcil. Bueno, realment no ha estat tan difícil i et vull agrair. I també em va fer les primeres fotos que van sortir a les portades del podcast. Jo sí que ets un tio molt agraït, Xema, perquè tampoc et vaig animar tant. Jo crec que tu ja tenies clar que ho volies fer i em vas dir que et semblaria suficient. Vaig dir, sí, de conya. Ja, miri, tampoc vaig ser el motor impulsor de res. Però jo és que... jo encantat de tenir aquest crèdit, i endavant. Jo d'una cosa petita Sí. me vengo arriba muy pronto. Ara con eso. I a l'altre cantó del quadrilàtero, això s'ha d'així, anant passant micros, tinc en Rudoc, com es pronuncia? Tens algun referent? Segurament la manera correcta no la sé dir, Vale. però està bé que cadascú pugui dir a la seva manera. Ara he dit com els cognoms, però a partir la resta del programa serà només els nostres noms normals. Perfecte. Roc, el Roc té un podcast, Escafandra, que també em va servir com a referent. Em vaig quedar amb el concepte de fer un podcast amb música que t'agrada i sense gaire filtro, sense cap tipus de restricció. Et vaig copiar, entre cometes, el fet de, si un programa dura 1 hora i 20 i l'altre dura 50 minuts, no passa res. Tinc una llista de cançons que vull compartir i aquí estan. I us recomano, si no l'heu escoltat, Escafandra, el podcast d'en Roc, que tornarà en breus, entenc. Tornarà en breus. Les idees ja hi són i no la temporada, properament. Doncs també era una de les raons per les que volia portar en Roc. I res, el que farem serà escollir... Hem escollit unes cançons, estarem aquí escoltant unes cançons i poc més. Segurament parlem d'alguna anècdota que li va passar al Marc, a l'uròleg, però encara no ho hem decidit. Roc, si no m'equivoco... he de presentar la cançó amb la que hem començat, perdó. Hem escoltat a Dizzy Gillespie una cançó que es diu Incantation, que és un disco de 1977 que va ser produït pel Lalo Schifrin, un productor de jazz que ens va deixar ara fa poquetes setmanes. Lalo Schifrin, bandes sonores de pel·lícules dels 60 i dels 70. Anava a dir la Pantera Negra, però no, això és de Marvel, la Pantera Rosa. I res, i ara continuem amb més música. És en Roc qui té ara la pilota al seu... Vols que t'apropi el... No, tranquil. No, ho tens? Vale. Ho tinc clar. Aquí és molt playero tot, Vull dir, si ens hem d'apropar coses per que tot vagi millor, ho farem. Doncs això, ens vas dir que triéssim, que escollíssim unes quantes cançons, tant el Marc com jo, i aquesta cançó ve una mica inspirada perquè l'últim capítol que vaig escoltar de Des d'aquí es veu el mar, el penúltim, de fet era el penúltim, el número 6, hi havia una cançó de Yusef Dais i Kamal Williams i aleshores vaig estar parlant una mica amb tu i he triat una cançó del Yusef Dais del seu últim àlbum, que Yusef Dais és un bateria anglès, que avui li dèiem al Marc que em fa una mica de ràbia, que aquesta gent que tant ens inspiren són molt joves, aquest concretament té 32 anys ara. Jo crec que ja comencem a tenir una edat per poder superar això, Ja. Perquè la majoria d'artistes multimilionaris ja són molt més joves que nosaltres. Aquest crec que no és multimilionari, però té un talent que en molt poc temps, no ho sé, que sí, que ho hem de superar i encara no ho tenim superat.
Això, he triat aquesta cançó perquè a mi m'agrada molt el reggae. Aquest artista, Yusef Dais, no és un artista de reggae, és un bateria que bàsicament fa jazz. Molt recomanable un vídeo que té un live a Japó davant del Mont Fuji tocant allà amb uns músics molt guai. I aquesta cançó té una col·laboració d'un artista jamaicà que és Chronix, que és un artista que m'agrada molt, molt jove, i em fa gràcia, no?, que artistes que no són d'un gènere puguin haver escoltat molta música d'altres gèneres i dir això és el que m'agrada i vull fer una cosa amb aquest artista, que la gent que està més dins del gènere considera que és un molt bon artista i una molt bona opció. Res, el tema es diu Pont di Plaza, que vol dir sobre la plaça, i espero que us agradi. Doncs som-hi. Sí? Us veu que comencem o que continuem? Vinga, som-hi. Winners never quit. I'm gonna try until I get it in the end. Oh, yo, the hypocrites I said, no. Used to hustle upon the plaza with grandma. Them never know your style, yeah, yeah. Up and away, tell poverty goodbye. Rich, them a ball out when the Rasta pass by. Yeah, Rastafari, the original king, balancing the spirit with material things. Been through it all, so many times I fall. Still it made me strong. Keep holding on. The money make we rich. Rich in the spirit forevermore. And a Benz and Bayman. Now people drive pretty car in them soul. They drive past we and them they know. We used to hustle up on the plaza with grandma. Them never know we a star, yeah, yeah. Up and away, tell poverty goodbye. Rich, them a ball out when the Rasta pass by. Yeah, Rastafari, the original king, balancing the spirit with material things. And I vex them, surprise them, oh Rasta survive, no one hear no nice. Me never seen no guy when it was just we in these streets. The most I always with me. Spain town did see me, house up on the plaza with grandma. Now around the world we are far, yeah, yeah. Up and away, tell poverty goodbye. Rich, them a ball out when the Rasta pass by. Yeah, I Selassie, I'm original king, balancing the spirit with material. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Tila. He get a youth now suffer no more. Rasta man now suffer no more. We now suffer no more. African now suffer no more. Rastafari deliver we. Haile Selassie deliver I. Oh, deliver I. Haile Selassie deliver I. Rastafari deliver I. Rastafari deliver we. Rastafari deliver we. I mean say Jaja deliver we. Winners never quit. Try until we get it. Until we get it. Up and away, tell poverty goodbye.
sembri un'angela. Io sono un ragazzo piccolo dentro la mia anima. Trattami teneramente, per favore. Amore, tenere la magia. Vivace. C'è un potere più alto a cui posso cantare una canzone di amore direttamente. Ho paura di essere solo come io ero prima. Trattami teneramente, per favore. Vivace. Tenere la magia. Amore. Què tal, com esteu? Bueno, només em pot contestar una alhora. Marc, com estàs? Jo estic molt bé i crec que havia triat aquesta cançó també una mica per crear aquest ambient de Des d'aquí es veu el mar, Gràcies. perquè aquesta cançó té algo molt mediterrani, té algo... A més, que hi hagi ja un calamar cantant en italià. Un calamar? Un calamar, un senyor, vale. Vull dir, un home, Vale. un noi. Sí. Aquest és el Sam
Sam Blasucki, no sé... Blasucci. Bueno, Blasucci, hi ha la bueno, doble chi. Sí, No sé si és Blasucci o Però jo Blasucci. crec que va molt lligat amb Vilanova perquè ara cada cop hi ha més guiris. Pues aquest tio, malgrat hagi cantat en italià, és californià. Ostres, qui ho diria? Sí, sí, i té un rotllo molt mediterrani i el tio és de Califòrnia. Vull dir, apropiació cultural. Totalment. I estem en contra? Bueno, si és bo... Què vol dir aquesta patata calenta? Si és... Bueno, jo penso que les coses, si són amb respecte i és voler que algú t'agrada i ho reprodueixes, està bé. Sí, Bueno, és que aquesta pregunta ens la podríem fer a cada cançó que posem en aquest capítol, vull dir. Només hi ha un programa per parlar-ne. Aquest noi el vaig descobrir perquè tocava amb un duet que es diuen Mapache, que venien d'un grup de versions de Grateful Dead. Ostres, O sigui, he anat com seguint sense voler la... estirant el fil, Sí, exacte. seguint el fil. I un dia sonava per casa aquest senyor i vaig dir, hòstia, que guai. I vaig descobrir que era un del duet de Mapache, que alhora era el grup de versions de Grateful Dead, i que ara es porta aquest rotllo així pues, més acústic, més underground, i em venia de gust compartir-ho amb vosaltres, simplement. És que és això, perquè jo ara estic molt en aquest rotllete d'estiuet... Qui ho diria, saps? Parlant italià, saps? Qui ho diria? Perquè ho direm, estem gravant a 31 de desembre, Sí. estem aquí passant fred, però bueno, ho havíem de fer perquè per timings Clar. havia de caure... Bé a tots, el 31 que ningú té plans. Bueno, perquè al final hem quedat que sopàvem tots a casa teva. Exacte, sí, Són del l'última rei. aposta de sol de l'any. L'última aposta. Bueno, us ha agradat o no us ha agradat? Sí, molt mediterrà i amb moltes ganes de menjar pizza. I això De Califòrnia, estilo això que és Califòrnia. californià Sí. i a sobre, doncs això. Seria com una pizza italiana, però amb pinya. No, això seria hawaiana, perdó. Veus, és que al final l'apropiació cultural el que fa és que jo m'equivoqui de països i de ciutats i que se'm titlli de... Mira, la següent cançó no té més aquest problema perquè vinc amb quilòmetre zero, Vinga, presenta-nos-la. Un dels meus discos preferits, no em cansaré mai de recomanar-lo. És un gran dia d'Ia i Batiste, gran duet que es va formar, diguéssim... Em fa gràcia perquè estan situats històricament en un lloc on s'entén que no van triomfar. És a dir, no van arribar a temps quan estava de moda el rock progressiu. De fet, Batiste ja tocava amb Màquina i grups de renom del progressiu. Llavors munten Ia i Batiste, amb Ia Clua i Jordi Batiste, aquest duet, i després ja, quan ja s'està dissolent el grup o ja no està tan en actiu, és quan comença la moguda de l'Ona Laietana. Llavors estan allà en un lloc que aquest primer disc, Un gran dia, no va tenir gaire èxit, i a mi m'agrada moltíssim perquè agafen molt la tradició aquesta psicodèlica, rockera d'americana, i crec que són una mica els precursors de poder exportar el que dèiem d'apropiació cultural, d'exportar, abans hem fet el viatge d'aquest tio de Califòrnia tocant música mediterrània, doncs ara fem tios del rock laietà inspirant-se en el rock americà. I aquesta cançó es diu Anna i és una potser de les meves preferides, tot i que juntament amb el Vidal Soler, que som uns grans devoradors d'aquest disco, hem versionat, jo què sé, el Sifó, també és una gran cançó, però crec que aquesta d'Anna és bastant desconeguda del disco i us la vull compartir. Doncs l'escoltarem. Jo d'Ia i Batiste només conec La portada. No, el Chichoneras Cat, que surt el gat allà, és un disco molt xulo. I bueno, la portada del disc de la cançó que has portat també és molt... Em recorda com a una zona de la platja que hi ha per aquí al costat, que hi ha com una pinassa, però bueno, anem a escoltar Anna d'Ia i Batiste i continuem. A gaudir-ho. Vinga, som-hi. Quan el meu cant plogui sobre els teus ulls, sabràs que sóc feliç al teu costat. Sóc un boig que pesca el sol en un niu. La gent no mira el sol ni
sobre l'ocell. Aprèn a estimar si el teu cos no sap. Jo estaré boig sobre el sol. Parlant de mi, sabràs que era feliç al teu costat, Anna. Sóc un tren de carga carregat de vent, el vent que ara sents sobre el teu cos, Anna. Filtra't en el vent, pren tots els bitllets, posa el món sobre el teu coll. Sabràs estimar amb el temps parat. Estigues boja sobre el sol. She was 16, trekking through the rain just to build, to now whipping beamers out of town through the hills. She thinks about where she begun and what it takes, all the choices, her L's and her mistakes. All you can do is try your best. So if you can't give her wisdom, at least just give her grace. The weight of the world been causing her to retreat. How can we sleep when there's murders in the streets? Guilty taking a bite but knowing she gotta eat. A time we should be praying for nothing other than peace. A time we should be holding each other for all the grief. God gave her the gift of delivering you a speech. Don't be afraid when you're falling, trying to find yourself on the way. Don't miss your calling, your calling. I got to find some peace of mind. They didn't let you in when you waited, thinking on how to balance a day shift. One thing you never harbor is hatred. I know the space you're in is sacred. All of the tools are at your disposal. How can you be the greatest but noble? The mountain moves, the climb is steep. Who are we looking up to as moguls? Royal, empress, life riches in excess. Minimalism don't mean you spend less. Love is the currency and it's endless. Don't be a victim of your reality. Yo, it can be draining getting through each day, and sometimes we ain't got the capacity. All I'm really needing is clarity. We all need something we can believe in, that everything's happening for a reason. In your heart you will always be home, so make peace with what you outgrow. Don't be afraid when you're falling, trying to find yourself on the way. Don't miss your calling, your calling.
need help feels like I'm losing control. I close my eyes, feel the rain, pray to God, no, I gotta let it go. I won't stop trying, no, 'cause I deserve it all. Yeah, yeah. I got to find some peace of mind. Bueno, què us ha semblat aquest esbós per estiu? Que era el títol de la cançó és Sketch for Summer i com que està gravant, oi? Jo crec que sí que està gravant, sí. Que no, realment estem gravant al juny, que és al principi de l'estiu, i he pensat que aquesta cançó dels Dorothy Column, una banda dels anys 80, que aquest tema instrumental doncs, que donaria peu a iniciar a l'estiu, no? Perquè què és juny sinó un esbós de l'estiu? Ho sento. El poeta que llevo dentro se m'ha escapado. Perdona que et contradic, però ja és estiu, no? Vull dir, l'esbós seria abans, seria la primavera. Bueno, però un esbós també forma part del dibuix. Val, és com l'esquelet. Tu com? Seria juny l'esquelet de l'estiu i agost la pell... No, perdó, juliol? Què seria juliol? Juliol seria la carn i agost la pell, no? De pell, com ho vegis. Bueno, però abans no em vull oblidar, hem escoltat, després del tema d'Ia i Batista, Anna, hem escoltat una cançó que ens ha seleccionat en Roc. Sí, hem escoltat un tema que es diu Peace, de la Little Sims. Ara m'has aixafat la broma perquè volia dir que era un àlbum que traurà la Little Sims al juny. Oh, no, però ja hem dit que no. Ja s'ha dit la veritat. Sí, és el nou àlbum de la Little Sims, la Little Sims també és anglesa, és rapera, a mi m'agrada moltíssim per sobre de segurament totes i tots els raperos actualment.
amb perdó de MF Doom, i és un àlbum menys rap, i crec que aquesta cançó Ho hem notat. lligava bastant amb el concepte o l'sketch del programa. Sí, I per això l'he triat. Et volia preguntar... No et volia preguntar. No, ho sento. No et volia fer cap pregunta. No em preguntis. En un dels capítols deia lo típic de que no... Allò de dir, el meu... com es diu? Sí, saps de què estic parlant, oi? No. Sí, home, allò que és una taula i toquen músics. Tiny Desk, collons, no em sortia. Que me l'havia passat. Pues que el Tiny Desk de la Little Sims, que no està gravat al Tiny Desk, però sí que forma part del Tiny Desk, és molt bo. Però va haver-hi un podcast que deia que tu entraves en un jardinet... Sí, de que no pots dir quin és el teu Tiny Desk preferit perquè no pots acabar mai, però sempre que surt un que dona peu a que la gent li agradi, sempre sembla que sigui el millor, però bueno, ja estic entrant al jardí, ho sento, no puc sortir. Que seria bé algun dia que netegessin una miqueta el Tiny Desk i l'ordenessin. Amb un plomero. Té una miqueta massa de merda, no? Aquell Tiny Desk. Ja, sí que és veritat. Acumula massa. Bueno, però jo crec que el que a mi m'agrada... Vull dir, a mi si em paguessin, jo aniria a netejar el Tiny Desk. Per veure-ho, per estar allà. No sé si vosaltres hi aniríeu. Jo estava pensant en una altra cosa. És com... No sé si és una reivindicació, però és com la biblioteca que em falta la persona que et fa xxxt, i en canvi... Sí, i aleshores és com... Anem a fer més soroll allà on no se'n pot fer, no? També és veritat. Espera, hi haurà un moment en què hi haurà algú que tindrà 2 micros? Pot ser que Tiny Desk sigui la Joan Oliva dels músics? Podria ser, per què no? Ens faltaria poder llogar els músics. O els músics és la gent que va estudiar. I la música... Si mai vaig al Tiny Desk, fitxaré la ratoliva de fons. Ostres, com amb la percussió, no? Figuració. No, que toqui alguna pandereta. Sí, sempre al Tiny Desk sempre hi ha algú que fa pinta de vine, que et dono, jo què sé, són uns cascabeles i los tocas un rato. Tiny Desk. Espera, mira, ara farem així. Bueno, què us està semblant? Ja s'està fent de nit, no tardarem gaire... anem per la meitat aproximadament del programa, després ens farem un xapuzón. Xapuzón, des d'aquí es fa de nit. Des d'aquí es fa de nit, des d'aquí es fa el xapuzón, des d'aquí es fa tot. No pateixo per la temperatura, encara que se'n vagi el sol no tindrem fred. No, però... tot i que jo sóc molt fredolic i no sóc d'aquella gent que a l'estiu a les 4 de la nit es fot a l'aigua perquè no m'agrada, però bueno... Si s'ha de fer es fa. No, sí, i tant, tot sí pel show, perquè segurament... Jo, mira, no estava pensat, però quan acabem jo crec que l'últim plànol podria ser entrant a l'aigua, o potser és massa violent. Pujo l'aposta. Jo pujo l'aposta. El farem amb banyador. També és veritat que no el portem posat. Sí, tens tota la raó. Bueno, ja farem un tall i ja d'allò. Bueno, continuem amb més música, us sembla bé? Vinga, va. Ara anem a TikTok, que no és cap lloc, sinó que és un espai que ocupa... que els nostres mòbils ocupen. Bueno, no sé, ja m'enteneu, ja sabeu què és TikTok. Una cançó que es va fer viral, que és molt fàcil que es faci viral una cançó a TikTok i a aquestes plataformes, i sembla que això li tregui prestigi a la cançó, no? O sigui, a cop i volta els influencers la fan servir i l'escolta tothom, és com, joder, ja amb el que m'agradava aquesta cançó i ara tothom la coneix. Perdona que et contradigui, que abans s'ha contradit ells. Perdona, jo no crec que sigui molt fàcil que una cançó es faci viral. El que passa... Jo també et contradic, Xema, estic amb el rock. El que passa és que a vegades creiem que les coses que es fan viral no entenem per què, però... Ja. En aquest cas, és una cançó que es va fer viral, jo no la coneixia i la vaig conèixer arrel de TikTok, i és una cançó molt, molt ben parida. Es diu... Però veus? T'estàs contradient perquè si no s'hagués fet viral a TikTok no l'haguessis conegut. No, entendria que la coneguessis d'abans i diguessis, hòstia, com l'estan explotant al TikTok? Però si l'has conegut d'abans, si no l'has conegut d'abans, dona-li gràcies al TikTok. La vida són contradiccions, sinó que és la vida, no? Sí. I us he portat aquí perquè em burxeu. Clar, és que tu massa solta els programes, aquí ningú et contradiu. Fots la xapa i ningú et diu res. Realment digues, estàs a favor de TikTok o estàs en contra?
TikTok.sí, TikTok.no. TikTok.sí. Perdona, des d'aquí es veu el mar i des d'aquí se sent molta olor de porro, eh? Vull dir, jo crec Bueno, no, però que... És l'olor que fa Vilanova, realment. pensava que l'havíem apagat. Bueno, en tot cas, anem amb aquesta cançó, es diu Ameyachi, l'artista és Matei, és una cançó d'aquest estil que porta com a títol Zouk, és de les Pots dir més paraules rares? de les illes franceses, no és... I és una cançó que parla dels gossips, de fer safreig. Sí. I és una cançó molt Aquí divertida. a Catalunya van fer coti per coti. Coti per coti, pues mira, allà a les illes francesas, en las Antillas, en Martinica y Dominica, pues se lleva este rollo, el zouk. I escoltarem a la Matei, zouk, amb aquest Ameyachi, i ja veureu que és molt bailonga. Els tiets d'allà. Els tiets d'allà, exacte. Tot i que és només una, la tieta. La tieta. La tieta. Vinga, som-hi.
courage to fight the fight. I know they might try to conquer I, Lord. Guide I by day and watch I by night, Lord. I pray you'll restore your people's sight, Lord. Jah give I courage to fight the fight. Oh, say fight the fight. I know they might try to conquer I, Lord. Conquer I. Guide I by day and watch I by night, Lord. I know you'll restore your people's sight, Lord. I'm on crying for peace and justice. I'm on roller to die to me. I see oppressors sitting on their thrones, trying to dictate the price of my soul. Oh, Jah give I courage to fight the fight. I know they might try to conquer I. Oh, guide I by day and watch I by night. I pray you'll restore your people's sight. Through soul and conscience, fire burns within. Light inspires change. I won't fall victim. Oh, oh, oh. Jah give I courage to fight the fight. Oh, say fight the fight. I know they might try to conquer I. Oh, guide I by day and watch I by night. I pray you'll restore your people's sight. Oh, Natty got to be firm and strong in this time of hatred. Selfishness at its highest job, but my soul will never be slow. Jealous stronger than any weapon, bad intention and scheme. But deep up dead with us, love for self and don't know how to proceed. Oh, Jah give I courage to fight the fight. I know they might try to conquer I. Oh, guide I by day and watch I by night. Lord, I pray you'll restore your people's sight. Oh, Lord, Jah give I courage to fight the fight. I know they might try to conquer I said to conquer I. Oh, guide I by day and watch I by night. Oh, I pray you'll restore your people's sight, Lord. Què tal, Roc? Com estàs? Superbé, Sí la o no? veritat. Sí, No se't està fent una mica el cul carpet? Pot ser. Ho notaré després quan... Estan molt bé, no, aquestes cadires? Són molt més còmodes del que semblen. Això li hem de donar les gràcies a producció, després... Sí, perdó, un segon, sí. Volia dir una cosa, que ens hem convertit en tot allò que odiem, perquè la gent no ho veu, però tenim aquí dos altaveus Bluetooth que deuen fer que mig metre d'alt i estem rebentant amb la música aquí la gent que s'està banyant tranquil·lament. I som ara els pesats nosaltres de l'altaveu a la platja. Però bueno, jo no volia que ho sabés la gent. Jo no acabo d'estar en contra d'això, a mi m'agrada la música alta. Molestant no, està clar. No, és relatiu, és relatiu. A mi no m'està molestant, però... Bueno, he vist aquí gent fent xàfams i tot, Vull dir que tampoc tan malament no està.
Puc parlar d'una cosa personal, de la teva vida personal? Sí. Passo el micro, sí. Per bueno. al·lusions. En estèreo. L'altre dia, no sé si vols que digui noms o qui són en la teva vida. No sé si se m'està entendiendo. Bueno, vau anar, tu i una persona molt propera a tu, a un concert de Wilco. Sí, hi havia una persona al públic fent un Shazam. Això ho vaig veure, pot ser veritat? Sí. Ho Vas veure a l'Instagram de l'Anna directe. Vale. No volia dir noms, jolín. Després tot se sap. Si em diu una cosa, jo no sé si us ha passat, jo ho he provat. Segurament a aquesta persona no li va sortir la cançó que era, o tocaven molt bé, o tocaven molt igual. El tema és que l'aplicació té la base de la gravació a la base de dades. Vull dir, t'ho compara amb la base que ja té. Per tant, si ho toca en directe, no li correspon a la... Per això. Anava a dir que a mi, quan va sortir Shazam, Sí, al principi. al principi de Shazam, que no sabia molt bé com funcionava, vaig provar diversos cops de cantar cançons amb el Shazam, aviam si em deia quina cançó era. Però sí que hi ha altres aplicacions que sí que et fan això. Sí? T'aproximen el que tu cantis, crec que Google ja ho fa, això. No ho sabia. Tu tens una tonada i et diu quina podria ser. Però sí que és veritat que el Shazam t'agafa la cançó que estàs buscant exactament la mateixa. Perquè li correspon, diguéssim, amb les... No sé com va, no soc tècnic, però amb el patró de les zones de la... Per tant, la gent que feu, t'incloc a tu, Roc, també, Shazams en directe, doncs és molt probable, a no ser que vagis a veure grups que et fan playback. Llavors pot ser que aquí ja sí que te'l clava, però si toquen 100% en directe és molt difícil, crec que gairebé impossible que t'agafi el Shazam. Tornant al que deies, Roc, Tot això, que no sé on anava, tot això que... No, perquè has dit alguna cosa que hi ha gent per aquí darrere fent Shazams. Shazam, bueno, no entrarem aquí. Sí, exacte. Que has parlat de que t'agrada la música forta o alta. Què has dit, alta o forta? Alta, crec. No sé què he dit. A mi el que m'agrada és notar la pressió dels altaveus. El pit. Tu quieres sentir-la en el pecho. Quieres sentir-la en el pecho. O sigui, no m'agrada que em destrossi les orelles i els timpans, però m'agrada gaudir de la sensació de que un altaveu no només t'està transmetent coses només amb la música, sinó que hi ha una cosa física que és la pressió de... A tu no t'agradaran les sound systems? Una mica. Vale. Una mica. No, ho deia i amb això ja acabo, amb això ja tanco, amb una anècdota tindria jo 16-17 anys, que anava a un local d'uns col·legues, el típic local d'assaig, que a Vilanova n'hi havia uns quants, fa 10, 15, potser fins i tot 20 anys. En extinció, vull dir, ja no n'hi ha. Bueno, algun potser n'hi ha? No ho sé. No ho sabem, però en aquell moment n'hi havia molts. I pel que fos, hi havia molts moments que no s'estava tocant música, estàvem al sofà. Tothom estava estudiant, exacte. Hi havia molts papers per allà, però el cas és que anàvem posant música i en algun moment, jo en aquella època tenia una crisi, no era una crisi d'identitat, però bueno, per una banda s'escoltava molt Extremoduro, també s'escoltava molt reggae, molt ska, i jo venia com d'escoltar Flash FM, i llavors en algun moment hi havia el jack, perquè no hi havia Bluetooth en aquell moment, endollàvem el jack, fins i tot ficàvem casets, vaig ficar una mica de house, una mica de música house, i un nen em va dir, a ti, José María, te gusta la música fuerte? I em va quedar com gravat al cap. Només he fet aquesta volta només per acabar dient això, ho sento. Jo enllaço una mica amb això que deies de la crisi d'identitat, enllaçant amb el que deies abans del TikTok i de les coses virals, que penso que a mi m'ha passat, i és probable que a vosaltres també, el tema aquest en un moment del nostre creixement o de la nostra adolescència que estàvem en contra del mainstream. No? De dir, aquesta cançó és famosa, ara diríem aquesta cançó s'ha fet viral o aquesta cançó la coneix massa gent, no? I dèiem, no m'agrada perquè aquest artista és famós, no? Jo recordo, no sé, Bob Marley, Sean Paul, amb el ram del reggae, no? De dir, això no em pot agradar perquè és massa accessible a tothom. No sé si us ha passat a vosaltres. Jo faré una petita reflexió. Ho dic perquè a mi sempre m'agrada molt la música pop. És una de les meves vies d'accés al que és la música, perquè després
ja sabeu vosaltres que després vas tirant del fil i vas fent la teva volta per infinitat d'estils musicals, però clar, si entres al pop ve del terme popular, i les músiques populars crec que també han tingut molt recorregut de qualitat, han tingut recorregut de marcar generacions, de marcar tendència. Jo no estic en contra, vull dir, és impossible estar en contra de la música potser mal entesa com a mainstream. Sí que és veritat també que hi ha hagut molts corrents que van començar sent alternatius. Jo crec que un clar exemple és el rock alternatiu, que es va anomenar grunge, no? A finals dels 80, principis dels 90, una escena totalment do-it-yourself, alternativa, molt barrejada amb sectors del punk, que després el mainstream, MTV, agafa aquests xavals i els fot a primera plana. Vull dir que també és com una màquina de... Bueno, és el capitalisme pur i dur, no? Que si una cosa funciona econòmicament, doncs és el que s'ha d'explotar. Vaya xava que acabo de fotre, però sí que és veritat que entenc aquest amor-odi cap al mainstream, però que jo crec que també és amb l'edat, no? És com... Perdó, jo volia que parléssiu, però anava a dir que vaig superar aquesta fase i en el moment en què descobreixes que coses populars o coses mainstream o coses que li agraden a molta gent tu gaudeixes igual o consideres que són bones o simplement que t'agraden molt o el transmeten molt i dius no és motiu de cese, no? O sigui, realment és... Tu què n'opines, Xema? A part de tirar pedres escoltant. No, el que volia dir que jo crec que el punt està en que si escoltem com una escena underground, per dir-ho d'aquesta manera, i hi ha un artista o una cançó que arriba al mainstream, aquí és el moment on ens molesta. Si ja de partida, digo, jo què sé, la música pop ja directament ja està creada en certa manera per arribar a certs nivells, és més fàcil que la conegui tothom. Però els artistes que fan música no la fan també per ser escoltats? Sí, exacte. Sí, jo si una persona que a mi m'agrada molt passa a ser mainstream, jo me n'alegro ara mateix. No? O sigui, dir que s'ho mereix. No? Sí. Jo volia preguntar, no sé si és molt complicada la pregunta, jo no la sé respondre, però has parlat de la música pop, no? Que ve de popular. A mi, durant tota la vida, m'ha costat molt diferenciar-la de la música indie, que vol dir independent, no? O que ve d'aquí. Quina seria la diferència? O sigui, potser a nivell musical no hi ha diferències? O... És com la nocilla i la Nutella, no? Crec jo. Vull dir que no deixen de ser etiquetes de la... Bueno, jo crec que sí que és veritat que durant una època l'indie es diferenciava per realment formar part de circuits independents, en segells independents, però com tot va acabar ressorgint també cap a la primera línia de foc, no? Sí, fins i tot. Que també fins i tot et denota quan tu dius música indie, ja et ve un tipus de guitarres concret, molt de principis dels 2000, no? Abans del 2010, tots aquests grups d'una estètica concreta, d'un moment concret, i que allò també va acabar passant, no? Potser l'últim boom de grups de guitarres així, no? Modern. Però bueno, és això, sí, indie. Llavors és aquí quan comences a enllaçar estils, no? Indie pop, no? Indie... Sí, exacte, t'anava a dir que... I vas fent el teu mix. Que hi ha un estil o una etiqueta que és indie pop, que és per fer-ho encara més... A mi sempre em feia molta gràcia l'etiqueta pop rock. Pop rock, que jo quan érem joves i anava a l'FNAC, hi havia moltes cubetes que posava pop rock, perquè realment... És un cul de sac, no? És com el de world music, tot, no? Exacte, world music. Parlant de world music, la cançó que hem escoltat després d'aquest coti per coti antillano, la seleccionava en Marc. Hirut Bekele era l'artista. D'on ha sortit aquesta cançó? Mira, a mi, ara que parlàvem dels Shazams, m'agrada molt vincular cançons en moments també vitals, perquè no sé si us ha passat a vosaltres que jo que sé, estàs en un restaurant o en una festa o al cotxe d'un amic i de cop t'atrapa aquella cançó, l'agafes amb el mòbil i vols guardar també aquell moment amb la cançó i és gairebé com una fotografia que després t'acompanya a recordar allò, no? Que és una del gran potencial que té la música, no? Que és com et pot transportar a llocs on ja no hi ets.
I a vegades passa que després quan escoltes la cançó a casa sol, dius, ostres, potser el bonic era aquell entorn. Bueno, aquesta cançó no passa això perquè realment la cançó, com heu sentit, té molta màgia, però és que simplement estava de viatge a Liverpool i que per cert us recomano, si aneu a Liverpool hi ha una zona que es diu Baltic Triangle, que és el triangle bàltic, que és com la zona on antigament era més industrial, hi ha com naus, ara hi ha com un ambient més modernitzador, que doncs, hi ha llocs de cervesa artesana, hi ha com una moguda molt alternativa, i estàvem en un bar d'aquests així molt alternatiu i de cop i volta va sonar aquesta cançó. I la vaig voler salvar. Saps allò que dius, merda, hi ha soroll de bar, no l'agafarà, quan passi ja haurà passat la meva oportunitat, estàs lluitant fins l'últim segon, i la vaig caçar. I, bueno, és aquesta moguda etíop. A més, vaig estar investigant i hi ha com aquesta, el que s'anomena com l'etapa daurada de la música etíop, que va dels anys 60, finals dels 70, i, bueno, crec que és una perla significativa. I, de fet, des d'allà a Liverpool em va connectar molt amb la gent com tu, Xema, o el Jordi Miró, que sempre heu sigut, i des d'aquí també deixa'm reivindicar-ho, tu, el rock, és gent que us he admirat molt perquè sempre heu tingut molts pocs prejudicis amb la música, cosa que potser a mi sempre m'ha costat més d'entrada tenir prejudicis. Vull dir, sempre n'he tingut. I, bueno, des d'aquí us volia donar les gràcies perquè crec que... Gràcies a tu. De fet, amb el rock ens coneixem des d'abans que ens sortís pel al pit i ja recordo tenir converses de música, fent vivac, mirant les estrelles i bueno, no sé, que també em sembla bonic ara poder estar compartint aquest moment amb vosaltres i tot això em vincula perquè estan a quilòmetres de distància, una cançó etíop et pot vincular fins i tot amb Vilanova i la Geltrú i amb els teus amics. I aquest era un exemple. A Liverpool potser no hi anem, però sí que farem un viatge a Bristol a l'octubre. Oi que sí? Sí. I bueno, no sé... Jo he parlat dels meus amics i no m'havia dit res ara. Però que pots venir, pots venir. encara estàs a temps. No, mireu. Bueno, por alusiones, Roc, bueno, no sé si vols dir-li alguna cosa al Marc. Bueno, és molt bonic el que has dit i penso que... Però no vienes a Bristol. No. Pobret, que pots venir bé, Marc. A mi és molt bonic tot el que dius i penso que és molt xulo això que dius de que les cançons et encapsulen moments, no? Igual que passa amb el menjar o passa amb les olors o passa... I això és una cosa superbonica, no? I que sempre puguis tenir... Escoltes aquella cançó i molts cops et ve una imatge o et ve un moment o et ve una sensació, normalment de coses bones i de coses agradables. La sinestèsia. Bueno, no sé si exactament és això. Bueno, crec que més bé la sinestèsia és com quan un sentit et dona la resposta d'un altre, és així. És a dir, una olor et recorda un gust, etc. Però bueno, jo crec que la música el que fa també és això, no? Com activar aquests records i aquestes connexions de la vida. I que jo estic molt content també de poder fer això ara aquí, Marc. Gràcies al Xema. Podem fer-ho els tres, sisplau? Vinga, per la foto. I gràcies per fer-ho possible i la veritat, haig de dir que el Xema des d'aquí es veu al mar, però una mica també des d'aquí em tiro al mar. O sigui, sempre té unes idees de dir, no, vull fer una cosa davant del mar amb les de dir, vinga, i aquí estem. Vull dir, en un moment ets un... Bueno, li heu de parlar al Xema del futur, que és qui editarà el vídeo, que esperem que tot hagi sortit bé, però... I esperem també que els micròfons... Amén, i que no... Ai, un moment de... Funciona... Bé, no? M'ha recordat a l'Arevalo fent el Zangoso, ho sento. Bueno, i després ha sonat una cançó que ha seleccionat en Roc. Sí, la següent cançó, a més del rotllo etíop i tot això, Etiòpia sempre ha sigut com la llum del moviment rastafari jamaicà i això és Mortimer, és aquesta nova fornada d'artistes jamaicans, probablement dels meus preferits, aquest Mortimer. Són gent molt jove que està com rescatant aquest esperit no només rastafari, sinó un esperit molt més sa, molt més... Les últimes dècades de Jamaica havien sigut molt més violentes o molt més agressives, no? I aquesta motos, metralletes... Sí, aquesta gent rescata com aquesta cosa tot... Pues això,
més sana, més d'aliments, de meditació i que musicalment, bueno, no sé, a mi m'agrada molt aquest artista, m'agrada molt aquesta cançó i crec que quedava superbé aquí davant del mar. Aquí ha quedat molt bé. No sé, no tinc... De fet, de tota la playlist que hem muntat no tinc res a dir, perquè és que està quedant s'ha quedat bona tarda. I mira, dona la casualitat, Marc, que la propera cançó, ves per on, l'has seleccionat tu. La que sonarà ara. La que sonarà... Aquí pa'lante. És Rocket 88? És Rocket 88, de Jackie Brenston. Què ens pots dir d'en Jackie? He de dir que aquesta cançó a mi em va marcar bastant perquè, bueno, el que dèiem de vincular-ho sempre a moments i a viatges, farà uns estius vaig visitar als Estats Units, que és com anar allà a veure per un forat el bressol on neix la música que més m'ha marcat. I em va fer molta gràcia perquè estàvem al museu de Sun Records, de Sun Studios, on va gravar l'Elvis, on va ser on va néixer el rock and roll. I clar, fent allà la visita, te n'adones que com a qualsevol moment destacat de la història, moltes coses són fortuïtes i són fruits de la casualitat. I m'agrada que la presentem abans de que soni, perquè m'agradaria que us hi fixeu-vos en aquest petit detall, ho veurem més endavant. A Rocket 88 està considerada per molts experts com la primera cançó de rock and roll de la història i també la precursora de que s'inventés la guitarra elèctrica. I tot això passava perquè entre els músics hi ha Ike Turner, vull dir que també poca broma, el guitarrista anant cap allà, això ens ho van explicar allà, era una anècdota que no sabies ben bé si era certa, però des dels estudis ho certificaven, que anant cap allà, fent la ruta 61 fins a Memphis per gravar la cançó, els va caure l'amplificador pel cotxe. I llavors, clar, va anar rodolant i es va trencar. I van intentar reparar-lo com en paper de diari. I clar, a l'arribar a l'estudi, els mitjans eren molt més precaris del que és ara, no hi havia res digital, era tot molt analògic, i al arreglar-ho en paper de diari, el so que va acabar traient aquesta guitarra acabava distorsionant una mica. I entre els ritmes, que ja estava evolucionant tot el tema del blues, el ritme en blues, ja començava a fer olor de rock and roll. I llavors, bueno, d'aquest viatge de les arrels, volia treure també aquesta arrel sonora, que era la guitarra elèctrica, que és una mica la pedra angular de tota la música que m'ha marcat i que em segueix marcant. I per això volia acabar amb aquesta proposta de Rocket 88, perquè moveu una miqueta els malucs. Us sembla bé? Alguna aportació més? Endavant, tinc ganes de sentir aquest paper de diari sonar. Sí, fes. Vinga, estem atents, perquè si no després... Women have heard of jalopies, you've heard the noise they make, but let me introduce my new Rocket 88. Yes, it's straight, just one way. Everybody likes my Rocket 88. Baby, we'll ride in style, moving all along. Is smart and designed, black convertible top, and the gals don't mind sporting with me, riding all around town for joy. Blow your horn, Raymond, blow.
in my rocket and don't be late, baby. We're pulling out about 8:30. Going round the corner and get a fifth. Everybody in my car's gonna take a little lift. Move on out, oozing and cruising along. Watching you for a long time now, but now I want to tell you how I feel about you. You could be my sunshine, you could be my rain, you my inspiration, baby. You can ease my pain. And ooh, baby, you're fine thing, honey, you're so fine. I just got to make you mine. You can call me in the morning, I'll shine on you like the rising sun. Work for you 7 days a week and make you the only one. Ooh, baby, fine thing, honey, you're so fine. Just got to make you mine. Got to make you mine. I got to make you mine. You could be my doctor whenever I'm in pain. You cool my fever simply by calling my name. And ooh, baby, you're fine thing, honey, you're so fine. Just gotta make you mine. Just gotta make you mine. Wanna be mine, yeah. Gotta make you mine. Make you mine. Buah, estic super a gust. Aviam, què vol parlar? Marc, tu volies afegir alguna cosa d'en Rocket 88? Que hem dit així entre bambalines. Bueno, he de dir, ja que estem aquí en família, una anècdota personal i Sí, íntima. endavant, faltaria més. Precisament- Però aquí, si no és aquí, on ho Sí, és explicaràs? veritat, així us ho explico. He treballat a la ràdio? No, doncs pues, No, és el... Bé. El tema és que estàvem dins de l'estudi, perquè es conserva tot exactament o pràcticament igual, allà a Sun Studio, pues, com gravaven els músics a l'època, i allà hi havia passat Johnny Cash, i potser qui va fer més famós tota aquesta mena de... No, de podríem dir, aquest halo misterioso, no? Aquesta llegenda que s'ha creat entorn de Sun Records. Però el tema és que estàvem allà i van dir, bueno, aquí és com es col·locava el trio, no? Elvis, la bateria, el guitarra i el contrabaixista Bill Black, i deia, bueno, si t'hi fixes i abaixes la vista tens just el forat on jo hi era en aquell moment, el forat on clavava el contrabaix, saps? I em va agafar com una mena de suor freda, calfred, com que em vaig mig emocionar i em va caure com una llàgrima. Vull dir, va ser un moment una mica que no me l'esperava. No vas tenir la sensació... És que a vegades quan viatgem i anem com a aquell lloc que hem vist durant tant de temps, jo que sé, a la tele o a les pel·lis o
jo què sé, ho hem estudiat al col·le, no? Fas aquest tipus de viatges. Jo tinc la sensació de que arribes com al final, sabeu el show de Truman? Sí. Quan al final hi ha com la paret, pues tinc com aquesta sensació de que he arribat al final de la vida, no en el sentit de la mort. Pues no hi vagis mai, aquests llocs, xaval. No, però vull dir, com, estic veient l'escenari Ja. que jo sempre m'havia imaginat com al meu cap. Que això a vegades pot ser contraproduent perquè a vegades no és com tu imaginaves. Ja. I la imaginació sempre... No, però sí que és maco. Després pensar com, ostres, ja he fet això, o ja he anat allò, o he conegut també segons quin artista, no? Quan vas a un concert o coincideixes, jo que sé, a una expo amb un pintor, un il·lustrador, pues sembla com que traspasses la pantalla, no? Coses que sempre has vist, per això, en una pantalla, ja sigui de la tele o ara amb els mòbils, a mi em fa com aquesta il·lusió de, estic tocant el que és la vida, en realitat. Jo ara te'n riuràs, però a vegades en aquests moments el que faig és treure'm les ulleres perquè no hi hagi ni el filtre de les ulleres i em sembla que és més real veure-ho sense ulleres. Com jo ara que m'he tret les ulleres per petició popular. Exacte. Que bé. Després de Rocket 88 hem escoltat la cançó You're So Fine de Papa Bear and His Cups. Papa Bear, no beer de cerveza, sinó de oso, i Cups seria com Osezno. En català, sisplau, Osezno en català... Usenc. Bueno, no ho sé ben bé, no ho sé ben bé, però bueno, era una banda que havia format aquest senyor en Papa Bear amb els seus fills. No sé fins a quin punt era legal, però sí que era molt mono, era molt maco. És un soul que té aquest punt naïf també, no? Al final, al cap i a la fi eren criatures d'entre 5 i 11 anys tocant, que potser eren prodigis, però bueno, que li donava aquest to, pues això, naïf, que jo crec que és el que li donava més gràcia i empaque. És una gravació dels anys 70, però que gràcies a un segell que es diu Número Group, que no sé si el coneixeu, que està reeditant moltíssimes coses molt interessants, doncs ens han arribat a dia d'avui perquè puguem escoltar. I ja està. Ja s'ha acabat el programa. En Roc ara ens acomiadarà, bueno, no ens acomiadarà, vull dir que acomiadarem. La darrera cançó serà seleccionada pel Roc. No voldria marxar sense donar-vos les gràcies. Ja us passaré el micro perquè ens dongueu... Bueno, jo li dono les gràcies a en Roc, també li dono al Marc, entenc que al Marc li dona a en Roc i a mi, bueno, ja sabeu de què estic parlant. Jo volia donar les gràcies al Marc i al Xema. Jo volia donar-me les gràcies a mi, i al Roc i al Xema, i a la Sara i a l'Anna. A la Sara i a l'Anna, que estan en producció, un fort aplaudiment. Bueno, no és fort, però és un aplaudiment. És un aplaudiment perquè s'ho mereixen tots. I jo crec que ja, veient-nos així, demanaria gairebé a l'Ajuntament que ens fitxés per fer ja dels Reis a la cavalcada. Jo anava a dir, és la típica cosa que acabem d'aquí. Bueno, el fin de que ve tornem a fer, no? Aviam, no us vull enganyar. No ho farem el fin de que ve, perquè ja són Reis, no? Per això ho deia, no? Que és cap d'any. Però sí que hi tornarem l'any que ve si encara sóc viu. Vale? Pues em sembla un planasso. I també jo proposaria fer-ho en una època en què anem abrigats, també. I persona que estàs escoltant això, si has aguantat fins aquí, crec que et mereixes també ser agraïda, persona oient, persona pacient, persona que ens ha acompanyat, persona que no sabem qui ets ni com et dius, però que ara mateix estàs en algun lloc d'aquest món amb les orelles, amb uns auriculars o amb un altaveu, vés a saber quin. No estàs treballant, formant part d'això. I segurament no estàs tan bé com nosaltres, perquè ara mateix anem a fotre'ns un banyet quan el Roc presenta la cançó. Gràcies. Evidentment no podem marxar sense donar les gràcies a tothom que ens escolta, que és qui ens ha donat també l'empaque final per arribar als 10 capítols. Si ens esteu escoltant, us recomanem que aneu a YouTube, perquè aquest cop sí que hi haurà un vídeo. Bueno, o potser no, perquè... Tot i que són bastant... Bueno, qui ho sàpiga segurament l'està veient. Sí, no, segur. Però potser ens estan escoltant per altres plataformes que no tenen vídeo. Però vull dir que són bastant atxurats, vull dir que no s'espantaran quan
quan mirin el vídeo. A nivell personal he de dir que estic molt content de que estigueu aquí, de que hàgiu vingut. I res, des d'aquí es veu el mar, ha arribat fins aquí. Tornarem l'any que ve, fíjate, me voy de vacaciones. Tot una mica inspirat pel rock, perquè sense que ell m'ho hagi demanat, jo ara li deixo com l'espai perquè els 6 mesos que queden d'any doncs escolteu Escafandra. Així que rock, quina millor manera d'acomiadar des d'aquí es veu el mar que amb una cançó seleccionada per tu. Si us queda algun capítol de Des d'aquí es veu el mar, encara que hi hagi Escafandra, que veu Des d'aquí es veu el mar. I això és Sou la malifeta dels melòmans, no? és la gràcia de que quedi tot penjat, no? Que sempre podeu no, recuperar el que sigui. No hi ha res en directe avui en dia. Doncs, Roc, tot teu. Sí, l'últim tema és un tema d'un artista que també m'agrada molt, que es diu Grinky Peng. Sí, me'n recordo. Vale. El tema es diu Soulboy, és Grinky Peng en Parallel, i en aquest cas és un remix en clau de breaks feta per Izco, que Izco és un DJ productor anglès també d'aquests que surten amb ràdios que m'agraden com Rins FM i etc. La Grinky Peng, però, que és la protagonista, és una artista que ara m'ha fet molta gràcia. L'últim tema que ha tret es diu Stone's Throw, així per liar una mica. Per liar una mica busques Stone's Throw i el primer que et surt ara és el tema de Grinky Peng. I també és una d'aquestes artistes molt jove, 30 anys he vist avui, quan buscava. Estem acabats. Que amb el tema de les etiquetes que dèiem abans de indie pop, no sé què, es defineix com... La defineixen com a neo-soul i ell es defineix com psychedelic R&B, és a dir, que aquí tot és possible. Neo, psychedelic, R&B, retro soul. Des d'aquí es veu el mar. Però sobretot, a mi m'agraden els artistes que fan una cosa molt curta i diuen però no m'agraden les etiquetes. Exacte. És que la meva música no es pot etiquetar, és com... Potser sí, xat. És el que es demana l'hamburguesa de 3 pisos i diu, però posa'm una Coca-Cola Light. Exacte. Bueno, jo crec que és un tema per acabar. L'ordre l'ha fet el Xema i crec que està bé acabar amb aquest tema, que és una mica diferent. I res, molt agraït moltes gràcies a tothom perquè hagi passat això. No? Ens escoltem d'aquí un any, qui sap. Decide when it was that I chose to confide in you. But ever since that day, I'm feeling like 10 times lighter. And I want to say thank you for showing me. Why you know me, no one knows me like you do. For guiding me. Why you lead me, you give me the strength to move through. Illuminated so bright. I want to say thank you, illuminated so bright. Watch your spirit just shine through, illuminated so bright. I want to say thank you, illuminated so bright.
illuminated so bright, illuminated so bright, illuminated so bright. Feeling alive since I met you. Swear there's only been green skies, and I know I'm high most of the time, but flying with you